Hola, bona tarda a tothom. Estic molt contenta de ser avui amb vosaltres per aquesta xerrada de dones i cultura, que a més és pels amics de la Universitat Autònoma de Barcelona. Um, quan vaig preparar aquesta xerrada encara no teníem ni la pandèmia ni tot això que ha passat, però la idea fonamental d'aquesta xerrada sí que ja la tenia al cap i bé, és més vigent que mai. Us parlaré d'uns quants temes, al final hi haurà un torn de preguntes, si us plau, pregunteu molt. I comencem. A veure, dones i cultura. Aquests dies han passat moltes coses al món, aquests mesos, aquestes setmanes, i una de les importants que ha passat ha estat l'elecció del president dels Estats Units, però realment la notícia, a mi em sembla, és la vicepresidenta, la Kamala, perquè a més de ser allà i aconseguir arribar allà, el mèrit és que és la primera dona que arriba a la vicepresidència d'un país molt gran i molt important i molt influent. I a mi m'agrada molt el que va dir ella, i que té molt a veure amb el que us explicaré, perquè diu que ella potser és la primera, però que no serà l'última. I això em sembla tot una declaració d'intencions feta per una dona molt influent i molt important que utilitza la seva veu per donar poder, donar ànims a totes les altres dones i servir d'exemple. És molt similar al que va fer la Madonna fa un temps, quan va aprofitar que li donaven també un premi molt important, potser ho recordareu, i va explicar la seva història, va aprofitar el poder de la seva fama per explicar una història que molt poca gent potser tenia present, perquè ella ho havia d'alguna manera obviat o dissimulat i aquell dia es va sincerar. I és que ella va parlar de la enorme desigualtat que hi havia hagut durant tota la seva carrera i que encara hi ha ara, entre la seva expressió cultural i artística per ser dona. I ho va exemplificar, ho va clavar amb l'exemple que va posar de que coetàniament a tot el que ella anava fent hi havia el David Bowie, el nostre estimat David Bowie, que el David Bowie, tot el que feia sent un home, era considerat transgressor, artístic, s'elogiava el seu atreviment, perquè fonamentalment es maquillava molt i es vestia d'una manera molt creativa i molt transgressora. I clar, la Madonna, el que va explicar, i em va semblar també molt interessant, és que ella feia exactament el mateix, també és molt important tot el que ella va portar, però com que era una dona, el que es deia és que era una fresca o que anava vestida com una fulana. Que quan ho va dir em va semblar molt bé, perquè hi ha desigualtat també a l'hora de jutjar el que fem homes i dones. Aquí ens quedem a la part positiva de que hi ha dones que estan en els llocs de poder de la cultura, cada cop n'hi ha més, i que cada cop estan treballant més per evidenciar, per denunciar, per donar veu la falta que fa simplement igualar la balança i que siguem iguals, homes i dones, que no es jutgi el que fem de diferent manera. Per començar, també faria falta, ara ja que els he dit aquest tema d'actualitat, definir i aclarir què és cultura, perquè això també és un tema que anem tots una miqueta perduts. Jo ja fa uns quants anys que li dono voltes, fa poquet vaig fer un manifest on expressava que jo només crec en la cultura com una labor social per millorar el món, una labor que aporti coses i no crec en la cultura vanitosa, oportunista o de la gent que simplement
busca enriquir-se o cridar l'atenció. Està molt bé que la gent que fa cultura també generi un profit, que generi una millora en la seva vida, però jo crec en la cultura com una labor social. I donant-li voltes, m'agradaria contrastar amb vosaltres, si voleu al final ho fem una mica de debat. Crec que la cultura és el pensament, la reflexió sobre la nostra realitat, sobre el que sentim, sobre el que pensem en qualsevol manifestació. I que, en canvi, l'erudició és la part civilitzada, la part acadèmica, que és també molt important per donar-li entitat, per donar-li unes bases fortes, però la cultura és molt més democràtica i assequible del que havia estat en els inicis de la cultura, quan estava reservada per 4 privilegiats o 4 aristòcrates que tenien diners per poder-hi accedir. Llavors, amb això també animo a que tots pensem que la cultura està dintre de cada un de nosaltres. La cultura és simplement el sediment que queda de tots els que ens han precedit, tot el que ha hagut abans de nosaltres, els nostres avantpassats, la nostra història, la nostra terra, la nostra llengua, per descomptat. Després, posteriorment, les nostres lectures, els entorns en què hem viscut. I això, com veureu ara, quan ho vagi avançant en la meva exposició, és molt important tenir-ho clar, perquè també hi ha gent que té com una visió d'això, això sí és cultura, això no és cultura. Jo crec que hem d'ampliar la nostra mirada i veure que la cultura està dintre de cada un de nosaltres, però alguns decidim d'una manera concreta materialitzar-ho, difondre-ho i compartir-ho. Llavors, ara ja que hem democratitzat la cultura i que jo he expressat la meva inquietud perquè sigui una millora social, una millora del món, una millora que no hi hagi cap persona que no tingui per alimentar-se, que no tingui un sostre, que no hi hagi cap persona que no tingui accés a la cultura, que no tingui accés a un llibre, que no tingui accés a poder gaudir de l'art, de qualsevol manifestació. Llavors, aquesta cultura també té una funció social i la funció social és tenir els ulls més oberts entre tots, donar veu als temes que veritablement ens afecten i ens importen i poder-ho fer d'una manera igualitària, que no hi hagi diferències socials. La primera diferència social, que ja l'he anomenat abans, és la desigualtat entre homes i dones, però crec, i aquí hi ha molta feina per fer, que no és que no hi hagi dones fent cultura d'un nivell espectacular i en tots els àmbits, sinó que el que passa sobretot és que no està prou visibilitzat. Per exemple, us dono una dada. Sabíeu que el 34% de les dones estan en el top de videojocs, de jugar i produir videojocs, que és un tema sí que popularment tenim la idea de que és una cosa de nois, d'homes, doncs no. El que passa és que potser no s'explica prou que hi ha aquesta quantitat de dones que fan exactament el mateix que els homes en tots els àmbits. Llavors, aquí és important que siguem nosaltres, les dones, les que ens esforcem en tenir veu i utilitzar-la, perquè, si no, el que passa és que parlen els altres per nosaltres i acaben dient els tòpics de sempre per inèrcia. Acaben dient que no hi ha dones que facin tal feina cultural, que són poques, i no és veritat. El que hem de fer, potser, és tenir més veu i compartir-la. Llavors, en aquesta tasca hi ha molta feina per fer perquè hi ha encara missatges que a mi em semblen erronis, com per exemple aquest de la Laura Freixas, que me l'estimo molt, però ella diu
per exemple, parlant de literatura eròtica, que en els textos eròtics femenins predominen la fantasia, la simbologia, les sensacions com més poètiques, i que en canvi els textos poètics masculins de literatura eròtica van més als actes. Això és un prejudici absurd. Jo ja fa uns quants anys, l'any 2010, vaig escriure un poemari que es diu Morbo, on vaig fer un gran esforç per desmentir aquesta tesi, per demostrar que les dones no necessitem estar dient metaforetes i cortines que volen i que no som aquests animalons que veien els grecs, que no tenim ni capacitat, que són com minusvàlides i que ens han de fer, com ha passat, una pornografia especial per nosaltres perquè som hipersensibles. No, les dones sabem valorar tot el que té a veure amb els nostres gustos, som usuàries avançades de tot, el que passa és que encara hi ha molts prejudicis. També som usuàries avançades de qualsevol manifestació de la cultura i som també productores de cultura. Llavors, sisplau, desaprenem, si us sembla bé, tots aquests prejudicis i tòpics i anem a pensar i a recordar totes les dones importants que hi ha fent coses. Llavors, les dones que actualment estem fent cultura són moltíssimes i jo vaig tenir la inquietud, i us explico ara la meva experiència, a l'agost, l'estiu del 2019, de fer un grup de WhatsApp de totes les dones poderoses del món de la cultura. Poderoses, ja m'enteneu, en el sentit de que jo les admiro moltíssim per tot el que fan i que penso que és molt valuós i molt important. Vaig tenir la idea d'ajuntar-nos en un grup de WhatsApp, que imagineu, fer un grup de WhatsApp és una cosa que té molt mala premsa perquè tenim l'exemple dels grups de WhatsApp de l'escola que són un martiri o els grups de WhatsApp de tonteries, de quan es munta una festa. Però bé, jo vaig ser valenta i vaig proposar aquest grup de WhatsApp amb una sèrie de normes que feien que aquest grup, en lloc de ser pesat i molest, fos molt productiu. Aquest grup de WhatsApp, que ja som ara unes 110, 112, no ho he mirat abans de fer aquesta xerrada, però més o menys, doncs aquest grup de WhatsApp hi ha dones de tots els àmbits culturals. Totes les primeres eren dones que jo coneixia personalment, que sabia que es farien còmplices d'aquesta idea, i el pla de funcionament és el següent. Es tracta de compartir en generositat el que fem, el que produïm, el que ens inspira d'altres dones del món de la cultura, explicar a vegades coses que ens passen, consultar, a vegades demanant informació d'algú que coneix tal persona o algú sabria com es pot parlar amb tal altre, o sabeu què està passant, doncs ara, per exemple, recentment amb els ajuts a la cultura o els autònoms a la cultura. Un grup per compartir, per emetre i que les converses vagin per privat. És un grup molt gran, són moltes, i estem allà per una mica compartir amb les altres què fem. I per què serveix això? Quin objectiu hi ha al darrere de fer aquest grup? Doncs hi ha l'objectiu de saber que hi ha moltes altres dones que fan coses que potser ni tan sols sabíem. En el grup hi ha actrius, escriptores, dramaturgues, directores de cinema, una ramadera, hi ha una directora d'òpera, hi ha una realitzadora de televisió, hi ha dones del món dels serveis socials, hi ha dones cantants, de tots els àmbits. I una mica entre totes el que hem vist és que tenim situacions molt similars, necessitats molt similars, ambicions molt similars i que ens podem ajudar molt.
ens podem ajudar de moltes maneres. Ens podem ajudar sabent que existim unes i les altres, presentant-nos, coneixent el que fem i també animant-nos a anar més enllà. Perquè el missatge més important que més ha passat sovint en aquest grup és que si una arriba a vèncer obstacles, a aconseguir un premi, a presentar un projecte, a internacionalitzar la seva feina, anima moltíssim a totes les altres, perquè més enllà del que surt als mitjans de comunicació, que sovint surten els perfils de dones de cultura més vistosos, encara hi ha aquest mal costum, de que és fàcil que surti una cantant, una actriu, perquè també són referents de bellesa, d'atractiu, de seducció. I això és un tema que a mi sempre m'ha fet molt que pensar. A mi m'agradaria que quan es fa una catifa vermella per fer una presentació, una gala d'un event, en lloc d'agafar a tantes dones que estan fent una feina més per al seu aspecte, que no té res de dolent, però és només una porció de les dones de cultura, doncs hi hagués allà una científica, hi hagués allà, com us deia, una directora d'òpera, una ramadera, amb aquest reconeixement potentíssim de que són persones que aporten a la societat, que tenen criteri, que poden ser referents i que mereixen aquests llocs d'honor. Això seria en una societat que valora i que té un respecte per la seva cultura. Tot això semblen utopies, però a poquet són granets de sorra que es van activant i que permeten que les nostres filles i més endavant les nostres netes vagin veient el que nosaltres hem fet. Hem de pensar, si teniu filles, si teniu nebodes, que no cal que les eduqueu, que simplement us estan observant tot el temps, ho estan veient tot, estan aprenent i això és molt emocionant i també una responsabilitat de tot el que diem. I a vegades diem coses sense adonar-nos que són micromasclismes o propiciem que aquests micromasclismes siguin el pa nostre de cada dia. Llavors és la nostra responsabilitat prendre aquestes grans decisions a la nostra vida, no deixar-nos emportar per la inèrcia de les coses equivocades, sinó generar una inèrcia del que volem que sigui. Llavors, aquí el més valuós és adonar-se'n a temps i dirigir una mica la nostra expansió en el món com a dones de cultura, generant tot això que no hi és d'una manera amable, d'una manera productiva. I crec que això de fer-nos grups, jo estic parlant d'un grup anecdòtic de 100 dones de cultura per WhatsApp, però no cal que sigui per WhatsApp, podeu fer xarxa al vostre entorn més proper, podeu fer xarxa virtual a les xarxes socials, podeu fer xarxa organitzant festivals, com se n'estan... Una de les integrants del grup acaba de posar en marxa un festival de dones que fan curtmetratges i cinema d'animació i fa 4 dies que ho ha posat en marxa. Hi ha 2 altres dones que han posat en marxa teatre, difondre teatre per joves i la seva mirada com a dones és molt important perquè estan donant una igualtat de l'aportació del teatre que fan homes i dones totalment neta i totalment partint de zero, de fer les coses bé. Tot això que està passant ho hem de saber. I us deia que és molt important que ens escoltem uns als altres i la manera realment de progressar i de fer-ho és posar fil a l'agulla i generar aquesta visibilitat. La podem generar, ja us dic, des de casa, des del sofà, ara més que mai, que potser trobem més a faltar poder tenir contacte, per què no? Ja posats a fer grups, per què no fer grups de dones simplement per la curiositat, per
per l'energia que suposa, dones llibreteres, dones que fan tot tipus de coses i ens interessa saber el seu punt de vista i la seva mirada. I després ja, quan tinguem això, ja podrem ficar-ho dintre del discurs general, però ara és necessari fer aquest esforç. Llavors, us deia que m'agradaria molt un món en el que ens interessessin les persones més enllà de si són homes o dones. Mentrestant, cal denunciar cada vegada, denunciar d'una manera, ja us dic, pacífica, amable, amb fets, amb exemples, omplint les xarxes de contraarguments cada vegada que un argument sigui generador de desigualtat i de misogínia, micromasclisme, doncs que és més fàcil que quan es parla d'un home es parli dels seus fets, de la seva trajectòria professional, i en el món de la cultura passa molt sovint que es comenta, com ha passat també en la Kamala, que la vicepresidenta dels Estats Units ha de veure com hi ha titulars que diuen que és guapa, que és atractiva, que es cuida. A veure, aquí l'important és que destaquem que nosaltres, les dones, no som ni les nostres relacions personals, de si ets la dona o la parella d'algú, com passa tan sovint, no són tampoc ni el vestit que portem, ni l'edat que tenim, som el que estem fent, el que portem al món, el nostre discurs, el que estem explicant. Doncs aquí ens podem donar molt de suport unes a les altres, doncs reivindicant que cada cop que es parli davant de nosaltres o en el nostre entorn, també a les xarxes socials, d'una dona d'una manera simplista i despectiva, ho reivindiquem, que ja es fa sovint, però s'ha de fer més, s'ha de recordar. Llavors, aspirem a que es posi per davant de tot el nivell intel·lectual, el nivell cultural, el nivell com a pensadores, i que no es jutgi tant el nostre aspecte, que és un element més de les nostres característiques, doncs una persona és alta o baixa, una persona és més jove o més gran, doncs una persona entra dintre d'uns cànons o uns altres, que tot això també hi hauria per parlar molt perquè és molt relatiu. Però jo vull que també destaquem doncs, la importància, i li ensenyem això a les generacions que venen, la importància d'una mirada intel·ligent com a element superatractiu i superimportant per una mica valorar el nostre entorn. Llavors, aquí no importa si ets home o és dona, sinó donar importància a la cultura. Jo, per exemple, tinc un fill que té 25 anys i el meu fill, quan va tenir aquesta etapa així de l'adolescència, de voler anar molt al gimnàs i vestir-se amb unes determinades prendes i tot això, jo li vaig donar un consell que ara que té 25 anys me l'ha recordat amb un somriure i donant-me les gràcies, que és que fes el favor també de portar al gimnàs el seu capet, el cervell, perquè el físic dura un temps, però la intel·ligència realment és el que ens fa atractius i interessants i amplia la nostra vida per sempre. Vull dir, una persona que té cultura doncs sempre tindrà molts més amics, molta més amics reals, em refereixo, moltes més converses interessants, moltes més relacions interessants que una persona que simplement s'ha basat en el seu aspecte i la seva inseguretat. Llavors aquí, en aquesta importància de la cultura, també afegeixo la cultura festa per dones, que jo us exemplifico en aquest grup. Llavors, ja parlant més d'aquest exemple que us he posat, doncs hi ha elements com fer xarxa, però també hi ha un altre element que es pot aplicar a qualsevol àmbit de la cultura, que és fer xarxa, però fer xarxa no per tenir més likes o per doncs, la típica situació de voteu el meu curtmetratge perquè guanyi un premi. No, també simplement per gaudir d'un element que jo crec que està també força oblidat i s'ha recuperat ara en aquest confinament, que és l'aspecte de generositat, de voler donar-se al món de la persona que fa cultura.
Això genera molts malentesos, perquè hi ha el malentès de que la cultura pot ser gratuïta, que la cultura no val res, que la cultura és un entreteniment de l'artista, de la persona que fa cultura. Tot això està equivocat. Però sí que és important saber que la persona que decideix dedicar la seva vida a fer cultura és una persona que està prenent una decisió arriscada, que ho fa perquè necessita fer-ho, no perquè sigui lucratiu o que li generi uns beneficis. Clar que ha de generar beneficis. Jo defenso que la cultura estigui valorada socialment i generi riquesa també econòmica, perquè és l'única manera de que en la nostra societat, on tot es valora pel preu que té, es doni valor també a la cultura. I a més hem de tenir mitjans per poder fer aquesta cultura i aquí és molt important que estigui valorada. Però hi ha una generositat que és la mare de tota la cultura, que és voler compartir amb el món el que dintre de nosaltres hi ha i pensem que podem aportar. Llavors, per poder tenir aquesta generositat i donar, necessitem tenir la confiança en nosaltres mateixes de que se'ns està valorant, de que se'ns està escoltant, de que hi ha un públic que ens està apreciant el que fem en igualtat de condicions. I aquí doncs, és tan important que un dia no s'hagi de dir aquesta pel·lícula l'ha fet una dona directora, o que no s'hagi de dir una escriptora dona és la més rica del món, com passa amb l'autora de la saga de Harry Potter, que no sigui notícia, que sigui el més normal. Però, mentrestant, fins poder arribar a això, ens hem d'activar i donar forces unes a les altres per arribar-hi. Llavors, necessitem que ens ajudin. Les dones necessitem que ens ajudin, perquè nosaltres soles ja hem fet moltíssim per aconseguir molts drets, però per algun motiu encara hi continua havent masclisme fins als nivells tràgics de totes les dones que moren a mans de les seves parelles per aquesta cosa que encara hi ha de considerar doncs, que la dona és una propietat o que la dona... Bé, és un altre tema, però té molt a veure. Llavors, necessitem que la societat, que el públic, que els usuaris de la nostra cultura ens ajudin. I necessitem també ajudar-nos unes a les altres. Necessitem que quan no tenim ànims, perquè el món de la cultura és molt difícil i molt feixuc, hi ha una part també molt de sacrificar moltes coses per poder fer cultura. Ja us dic que és dedicar la vida, quan es fa de veritat, dedicar molt de temps que no, us asseguro que no es paga en diners, no es compensa en diners, es compensa amb altres tipus de satisfaccions. Això, aquesta dedicació, que és un esforç, necessitem que de tant en tant ens donin energia, ens donin força, ens donin ànims. I una manera és que ho puguem compartir, que ens puguem donar aquest suport emocional unes a les altres i així fer-nos saber que no som les úniques que produïm la nostra obra utilitzant els nostres estalvis personals, utilitzant les nits, no dormint a les nits, conciliant, tenint fills i tenint cura d'ells i a més treballant i a més generant la nostra obra, traient temps de tot arreu, de no tenir vacances, de no tenir temps lliure, perquè el nostre temps lliure és l'obra que fem. També compartir tots els projectes i utopies que ens agradaria fer i poder contrastar-ho per simplement poder tenir altres opinions i opinions que no siguin les típiques que diguin ets una capritxiosa, hauries de ser... A mi personalment m'ho varen dir, per això em permeto dir-ho. A mi em varen dir en el seu moment, quan tenia 20 i pocs anys i tenia un fill, que això d'escriure era
era un caprici i que jo el que havia de fer era treballar, i vaig treballar molt. Vaig ser cap de premsa d'uns grans magatzems, vaig ser directora de contingut d'un grup de webs, vaig ser directora de revistes, vaig ser moltes coses. He treballat moltíssim, però per sort no em vaig creure tota la gent que em deia que jo era una frivolitat meva de voler ser escriptora, perquè jo pensava que volia ser escriptora des dels 7 anys. Des que tenia 7 anys jo ja ho deia. Hi havia altres nenes que deien que volien ser mestra d'escola o que volien ser perruquera o princesa o volien casar-se. Jo deia que no volia casar-me i no ho he fet mai, i que volia ser escriptora. I això, que era tan intens en mi, per sort, no m'ho ha apagat la vida en totes les dificultats. Però a veure, he pencat molt i m'he esforçat moltíssim, i això és una cosa que de tant en tant defallim, som humanes. Vull dir, ara, per exemple, les llibreteres, les dones llibreteres, doncs han compartit amb nosaltres les seves dificultats, perquè ara la gent s'està acostumant a comprar, per exemple, a Amazon, i els entristeix veure que tenen milers de llibres disponibles a les seves llibreries de barri, que es pot sortir un moment i anar a comprar, o que ja s'han espavilat per portar-ho a casa, i que la gent no n'és conscient, i llavors estan elles explicant-ho, i és una molt bona feina, i totes les altres dones del sector, editores, escriptores, il·lustradores, els estan fent costat. I també doncs, la feina meravellosa que les biblioteques estan fent, doncs és molt important que nosaltres tinguem la responsabilitat de veure tot el que suposa aquest dret, que a vegades no hem aprofitat prou en aquests moments. I m'agrada moltíssim que aquests darrers mesos hi ha hagut moltes biblioteques catalanes i de les Illes Balears, jo en aquest moment estic a Mallorca, a Algaida, que han fet cicles dedicats a dones. Han dedicat a l'autora del mes. Hi ha molta feina que s'està fent d'una manera, potser petits granets de sorra, però s'està fent. I tot això és molt emocionant. És una passió, és un esforç, és una dedicació. En molts moments és una reivindicació, com ha passat amb alguns col·lectius, com el de les actrius, que fa uns mesos anunciaven abusos a dones actrius a Lleida, si no m'equivoco, si no vaig malament. Hi ha hagut tot tipus de situacions, de recollides de signatures per defensar en responsabilitat la igualtat, les dones de cinema, tot tipus de reivindicacions, i també de compartir amb alegria totes les coses noves que estan fent les dones, grans, joves, de totes les edats, i d'una manera transversal. Llavors, aquest missatge importantíssim que us deia de generositat, sobretot el resumeixo en: si ella pot, jo també puc. I és un missatge que dona molta força. Us garanteixo que això ens ho haurien d'escriure al mirall cada matí. Si altres dones poden, jo també puc. Perquè hi ha moments que defallim. Hi ha moments que hi ha nenes que potser prendran una decisió importantíssima de què dediquen la seva vida, perquè tindran dubtes, tindran inseguretat, perquè no han conegut els referents que importen, perquè algú en el seu entorn, sense adonar-se'n, les ha condicionat i els ha dit: això no és de nenes, o això no et convé, o com deien antigament, que encara es diu, de si ets massa intel·ligent no trobaràs marit, que és horrorós, però encara hi ha gent que ho diu a les joves, o se't passarà l'arròs, en fi. Tot això, que a vegades ens fa riure, però a vegades també n'hi ha per plorar, es pot resoldre fent grups. Hi ha moltes dones que estan en el món de la política, que estan treballant moltíssim amb això, i que, la veritat,
sé que alguna, per exemple, ens està escoltant i demano, sisplau, que intervingui després, doncs estan treballant perquè hi hagi igualtat absoluta, perquè hi hagi representativitat de les dones en tots els àmbits. I en el de la cultura cada cop n'hi ha més i és una realitat que estem fent les dones molt bona feina, estem demostrant que no s'hauria de demostrar, però ho hem de fer i en doble esforç, que sabem molt de cultura, sabem el que fem i podem aportar moltíssim i que cal que ens escoltin la nostra veu. Llavors, hi ha una part molt important d'aquesta manera d'explicar-li al món dones i cultura, que recordo que era al principi d'aquesta xerrada que he volgut compartir amb vosaltres, que és que, en el fons, tot són relats, tot. La política també és un relat i depèn de qui l'explica. La història també és un relat, depèn de qui l'explica, tenim una versió o una altra. Hi ha relats que els expliquen els més forts, els que abusen del seu poder. Hi ha situacions molt tristes, per exemple, una que a mi, quan m'ha donat per donar veu, jo des de nena me n'havia adonat que a mi m'és molt fàcil, més fàcil donar veu a una altra, tinc com una mena de generositat patològica, més fàcil parlar de defensar les causes dels altres que tenir la seguretat de defensar les meves. Llavors, he trobat amb això un gran procés de creixement, perquè jo tenia inserida dintre meu una educació mallorquina d'això no es diu, això no es pregunta, això no es parla, mallorquina antiga, perquè evidentment ara a Mallorca ja estem igualats a tot arreu, però aquí el franquisme veritablement va durar més del que va durar a altres indrets i estava molt integrat això de que havien de ser bones nenes i no cridar l'atenció. Llavors jo he fet una feina de creixement que és que primer he dedicat el meu esforç amb més seguretat a donar veu a altres persones i després he après a tenir veu jo. I he après el més fonamental. Donant veu a altres persones me n'he donat, quan dic altres persones és, per exemple, quan he donat veu en una novel·la que es diu La batxillera a una dona xueta del 1790 que va muntar una escola per ensenyar a les dones, a les nenes, a fer altres coses que cosir i aprendre a tocar un instrument. Ella els ensenyava matemàtiques, els ensenyava a llegir, a escriure i els ensenyava, que això era molt revolucionari en aquella època, que millor que esperessin tot el que poguessin per casar-se, per ser dones lliures i poder formar-se. Vaig donar veu a una dona que havia estat explicada al món com simplement l'amant del filòsof Walter Benjamin, el filòsof de la modernitat, i ningú havia tingut la curiositat de veure qui era aquella dona que alguna cosa més hauria fet a banda de ser la parella del filòsof. I efectivament aquella dona, una dramaturga russa, va ser pràcticament la co-creadora de la filosofia de la modernitat del Benjamin. I no ho dic així al tuntun perquè a mi m'agradi aquest relat, ho dic argumentant-ho en una novel·la que es diu Àsia, que és el nom d'ella, Àsia Lacis, que va publicar fa 2 anys Coma Negra, l'editorial Coma Negra, que estaré eternament agraïda en aquesta editorial, i com tantes altres. Per exemple, m'agrada molt el que ha dit aquests darrers dies el Jordi Puig, que és el director editorial i el Joan Sala. A les xarxes socials ells han començat a publicar una col·lecció d'assaigs en català i resulta que els primers 4 exemplars, 4 títols, són de dones. I expliquen a les xarxes que no ho han fet perquè sigui una col·lecció de dones, ho han fet perquè aquesta col·lecció d'assaigs en català portarà el millor que s'ha publicat d'assaig en català i que dona la casualitat que aquestes 4 són les millors i són dones.
mi m'agrada molt aquesta actitud que em sembla gloriosa i important. Llavors, ja per acabar, perquè ja hem arribat al límit de que m'escolteu i ara jo us vull escoltar a vosaltres, us dic que bé, és molt important tenir aquesta idea de la cultura com un element que canvia i millora la societat i us demano, us poso deures, si voleu, per, no sé, com per posar tota aquesta història que us he explicat d'una manera que es pugui tocar, que sigui pràctica, a veure què us sembla. Els deures, ara que tots els nostres fills i universitaris i nosaltres mateixos estem fent tot de deures online, m'agradaria que m'ho envieu, si voleu. Em podeu buscar, poseu a Google Roser Amics i ja trobareu la xarxa que més us agradi, o per telèfon, o per correu, perquè és tot públic. M'agradaria que feu una llista d'un tema, una manifestació cultural que us agradi, que us interessi especialment, que feu una llista de 10 dones imprescindibles i referents d'aquest àmbit. Us ho demano perquè feu vosaltres la feina de fer aquesta llista i també perquè jo vull ampliar la meva mirada i aprendre i conèixer-les, que és una cosa que a mi em produeix molt de plaer i molta esperança cap al futur. Veureu, quan feu la llista, que trobar-ne una, trobar-ne dues és fàcil, però trobar-ne 10 és difícil i serà més fàcil que les trobem si entre tots les busquem. Espero que us hagi agradat algun d'aquests temes i bé, espero ara també les vostres preguntes. Moltes gràcies. Doncs aquesta pregunta de l'Adrià Martín Cantos, que aprofito, l'Adrià és el director de la Biblioteca Mestre Martí Tauler de Rubí i és, a banda d'un home de cultura potentíssim, doncs un home preocupat per totes les manifestacions culturals i per la igualtat i m'ho ha demostrat al llarg dels anys i és per mi imprescindible donar-li les gràcies des d'aquí, com aprofito per donar les gràcies als amics de la Universitat Autònoma de Barcelona per tenir aquest espai pel debat. Llavors, anem a la pregunta de l'Adrià. Doncs, Adrià, em dius que si les indústries culturals tenen igual o menys sostre de vidre. Doncs, d'entrada jo et diria que segurament tenen el mateix, perquè està molt perjudicat tot el món laboral. Si parlem d'indústries culturals que donen feina a persones, em refereixo a les persones que tenen un sou. En aquest aspecte està igual. Però hi ha un altre aspecte més subtil que en les indústries culturals, potser més que en molts altres àmbits, hi ha aquesta malaltia de donar importància a la imatge i a l'edat de les persones. I ho hem vist en àmbits on el pes aquest suposat del valor d'una persona per la seva imatge, per exemple, tot el món de les escriptores o les presentadores de televisió o les actrius, que s'ha reclamat tant que hi ha un moment que deixen de tenir feina, o que per ser més bonica et contracten més, o per ser més jove, o per agradar més d'aquesta manera tan poc respectuosa del món aquest superficial de jutjar la gent per l'aspecte. Llavors és un sostre de vidre que jo crec que és més complicadet, perquè també és un sostre de vidre on hi ha uns quants aspectes més. En el món laboral, diguem que està més diversificat aquest sostre de vidre i s'ha aconseguit més igualtat, però crec que en l'àmbit cultural encara hi ha més feina per fer de visibilitzar què és cultura i què no, per exemple, i valorar. Espero haver respost a la teva pregunta.
Aquest tema de que les dones som les transmissores de, de la cultura a les següents generacions. A veure, transmetre a les següents generacions ho fem tot. No m'agrada aquest discurs que hi ha ara recentment que s'ha posat de moda, això també és per debatre, a veure què opineu, de que les dones que cosien eren les primeres que varen escriure i que per això es diu teixir una història. No m'agrada aquest relat, perquè aquest relat és el relat que simplifica molt la veritat del que ha passat en la transmissió de la cultura i què ha estat la cultura i tots aquests elements. A veure, partint d'una cosa, sí, les dones històricament han transmès molta cultura d'una manera, ens hi hem escarrassat molt, als nostres fills, a les nostres filles, on la tradició, el folklore, les cançons, els costums, la saviesa. Jo recordo la meva àvia que no sabia pràcticament escriure, però que és la dona més sàvia que he conegut mai, se sabia tots els noms dels ocells, totes les herbes remeieres, tenia una visió del món i una manera d'analitzar el món que a mi em semblava una gran dona de cultura. Però això és des de l'opressió, de que segurament si a la meva àvia li haguessin donat els mitjans, doncs potser hagués estat una bona doctora cirurgiana perquè tenia molta traça, ja feien plastos a arbres per curar-los i els curava. Així que si podia curar arbres sense haver estudiat res, segurament si hagués tingut l'ocasió o l'oportunitat d'estudiar, hagués estat el que ella hagués volgut. Llavors, aquesta idea de que les dones recloses a casa hem estat mantenint la cultura, mireu, a mi m'agraden més les dones pioneres que quan tot estava prohibit varen decidir que entrarien a la universitat i estudiarien, i primer varen haver d'estudiar d'amagat i després varen tenir permís però varen ser molt maltractades i després hem tingut una gran guerra per aconseguir tenir els mateixos drets laborals i després la de la conciliació, que tot això de que els homes no ens ajudin a casa, sinó que cadascú faci el seu i siguem iguals, i seguim i seguim. Llavors, el sostre l'acceptem nosaltres. Jo no crec que hi hagi sostre, no crec que les dones tinguin la responsabilitat de transmetre el folklore. Crec que les dones transmetem com qualsevol i els homes que són masclistes tenen la responsabilitat de prendre consciència i penedir-se i curar-se d'estar transmetent coses molt dolentes i molt desagradables als seus fills, al seu entorn, a la societat. A veure, una altra pregunta. A veure, és curiós que en el seu inici de la conferència el tant per cent de les dones que estan enganxades al videojoc. No. Jo no deia dones enganxades als videojocs d'una manera despectiva. Jo considero que els videojocs també són cultura. A molts encara ens produeix desconfiança, ens sembla que és una pèrdua de temps, però jo que tinc fills que han jugat molt a videojocs, vaig prendre una decisió en un moment donat i és tenir curiositat per veure què era aquell món i he descobert doncs, que clar que hi ha cultura, hi ha una gent que fa uns guions i uns relats espectaculars. Hi ha una gent que aprèn i utilitza tècniques d'animació, de programació que són espectaculars i que d'alguna manera també estan canviant el món. Clar que hi ha molts tòpics també sobre els videojocs. Llavors jo el que deia és que hi ha un 34% de dones en el món dels videojocs, tant com a part activa, produint-los i generant-los, com jugant-hi. És un món desconegut el dels videojocs, podria donar per una altra xerrada un altre dia, però jo crec que és com quan els nostres avis
varen viure tot aquell canvi de la música, del rock and roll i els melenudos i tot això, i els hi semblava un munt de bojos i una pèrdua de temps. I mira, ara hi ha congressos mundials sobre el rock i tots els canvis que varen suposar en la societat. Llavors, confio que els videojocs, i també els videojocs fets per dones, ja us dic, són importants en el món de la cultura. Què més, què més? Va, aprofiteu i pregunteu, Podeu preguntar també rebatent, no estan d'acord, perquè jo ja us dic que tot el que he dit és l'elaboració de temes que penso, però la veritable conversa ha de ser una discussió, perquè és l'única manera de que no sigui simplement un monòleg. Discutir, debatre, amb educació sempre i amb arguments, ens fa intel·ligents i també és cultura. A veure, Adrià, exacte, et reafirmes amb el tema de que mou milions, és veritat, i mou milions i genera molts canvis. Jo acabo de descobrir aquests dies una sèrie de xarxes alternatives que estan utilitzant els més joves, els que tenen ara 12 o 13 anys, que és el cas del meu fill petit, que desconeixem. És que ignorem moltes coses que estan passant. Per exemple, una reflexió que deixo sobre la taula, crec que gràcies a aquestes generacions joves ha passat un altre cop una cosa que ja va passar fa molt de temps, que és treballar en xarxa sense ego, que són tots aquests joves que s'ajunten per fer accions artístiques on ja no hi ha aquest individualisme. Ho fan junts, són sovint elements efímers, coses que comparteixen a les històries d'Instagram o Snapchat o Discord, totes aquestes històries que estan fent, TikTok, que val, nosaltres des de fora a vegades veiem allà narcisisme, superficialitat, però crec que si ho mirem amb atenció veurem que hi ha molt més, és molt interessant i que ens treu molts elements per pensar. I crec que els videojocs també. Haurem d'aprendre tots a analitzar i a interpretar els videojocs. És com quan va sortir el cinema. A principis del segle XX, doncs hi havia gent de teatre que deia que el cinema era una xorrada i que no tenia cap sentit i que acabaria amb el teatre i bé, clar que s'ha imposat molt, però ha estat simplement un altre mitjà d'expressió. A veure, més. Alguna nova obra que... Val. A veure, sí, estic treballant i escrivint molt. Perdoneu. Estic treballant i escrivint molt, però crec que, i ja comparteixo això ja com a tema final, si no teniu més preguntes, he arribat a la conclusió que, senyal que m'estic fent gran, una senyora gran, doncs l'important no és cada obra en si, sinó l'obra d'una vida, el discurs que tenim en el món. Llavors, jo aquests darrers anys, i ara més que mai en la pandèmia, he reflexionat molt sobre el discurs de què és el que jo des de nena li volia explicar al món. I llavors me n'he adonat que les obres, és a dir, escriure un llibre, fer un vídeo, fer una cançó, fer un curtmetratge, són suports físics i tangibles de la nostra obra, són com petites peces del que li volem explicar al món. Però l'important jo crec que és de tant en tant, com a creador, com a persona de cultura en qualsevol àmbit, també en la crítica literària, també com a bibliotecari, és fer una mica de zoom cap a fora, apartar-nos una mica i mirar quin és el discurs general.
Llavors jo, en el meu discurs general, he descobert que aquest tema de la cultura no és que l'hagi preparat per aquesta xerrada, és que m'ha sortit de l'ànima en un moment donat, per tot el que està passant i amb molta tristor, veure com la manca de cultura general, de cultura de gent que no llegeix ni un llibre, està empitjorant la nostra societat, els nostres drets, està fent que perdem la dignitat com a individus i com a ciutadans. I aquí m'encenc i em poso molt rabiosa quan veig que d'alguna manera estem cedint en aquesta idea, en aquesta imatge, i hi ha gent que presumeix de no haver llegit mai un llibre, o hi ha gent que diu que és un caprici o que és un dret tenir cultura gratuïta però que pagar-la res de res, o hi ha gent que diu que és un caprici que hi hagi llibreries obertes durant la pandèmia o teatres oberts, o aquests contrastos que hi ha hagut amb altres manifestacions populars, per exemple, els toros, de considerar que es pot defensar els toros però no es pot defensar una manifestació cultural encara lluís de defensar-la de veritat. En fi, hi ha molt debat. Jo crec que perquè tinguem un món millor tots hem de tenir més consciència de la importància de la cultura, i jo he vingut a aquest món a debatre sobre aquest tema, a dir-ho totes les vegades que faci falta i també parlar de les manifestacions incòmodes de la cultura, perquè no tinc ni por ni vergonya. I bé, jo veig que hi ha una altra pregunta. A veure, just avui uns alumnes de 12 anys m'han demanat, això ens ho diu la Olga, m'han demanat que els ajudin un projecte que volen endegar per treballar els valors de la igualtat. Tenim unes generacions molt potents, sí, n'estic convençuda, n'estic molt, molt convençuda. Crec que tenim sempre, respecte a les generacions que venen, cert pessimisme que no els acabem d'entendre del tot, i m'agrada que gent com l'Olga, com l'Adrià, que també ho comentava del tema aquest dels videojocs, que entre tots tinguem també una mica d'humilitat i preguntem als joves de veritat i ens interessem pel que estan fent, perquè potser estan fent el que necessitem que facin. Ja us dic que és molt emocionant adonar-nos que ells se n'adonen de tot, se n'adonen ara del nostre neguit professionalment, econòmicament, el que està passant a la societat. Ells jo crec que veuen més que mai ara tot aquest drama i prou bé que ho estan portant, fent les classes no presencials o semipresencials, portant la mascareta. Doncs confiem en aquestes noves generacions i crec que el millor que podem fer, el millor que podem aportar, és ser uns bons exemples, predicar nosaltres en l'exemple, fer nosaltres que tinguin uns referents potents, que s'enorgulleixin de totes les dones que estem fent en qualsevol àmbit, cultura, que connectem, que els hi preguntem la seva opinió, que compartim el que varen fer dones en el passat perquè hi hagi també una tradició a la que es puguin acollir. Estaria parlant hores, vull demanar, sisplau, a amics de la Universitat Autònoma de Barcelona mira, hi ha una altra pregunta, molt bé. A veure, que hi ha estudis que diuen que el nivell educatiu de les mares té més influència en els fills que els dels pares. Si les mares són més influents. A veure, com que jo defenso, dono per fet la igualtat, jo crec que tenint la mateixa influència, el que passa és que per com van les coses, crec que som iguals en tot i és molt injust veure-ho d'una altra manera. Crec que els homes influeixen igual. El que passa és que, malauradament, la tradició que tenim és que les dones tenim més temps dedicat a tenir cura dels fills. Tenim més temps d'intimitat veritable amb els fills, perquè tradicionalment les dones ens estem dedicant
a totes aquestes cosetes de que són les que et truquen del col·le perquè vagis a recollir el nen, et comenten els problemes que té per fer els deures, o hi ha una tendència que per sort va canviant a dirigir-se a les dones, però jo no hi estic d'acord. Jo sé cosir i no m'agrada cosir. Els meus fills, quan han tingut un botó descosit, ho ha cosit el seu pare. I això també és una relació molt íntima i molt bonica i no considero que sigui propietat dels homes o de les dones, res de tot això. El que passa és que tradicionalment ja us dic que hi ha hagut aquesta relació de la part de les emocions en les mares, però no. Jo crec que és igual de bonica la relació que hi pot haver en una parella simplement no convencional, LGTB, no sé, tot tipus de formats, i que l'important és que hi hagi aquesta relació afectiva amb els nens, clar, i ser influent és ser conscient d'això. I tornem-hi, comentes això, Lluís, exacte. Lluís, comentes això de que potser perquè hi ha més contacte. Doncs una altra cosa que els homes heu estat molt perjudicats perquè semblava que si un pare tenia, no sé, canviava els bolquers o feia un massatge al seu fill, doncs era com un drama o un tabú o un pecat, però crec que estem en igualtat de condicions. Ens falta posar-ho en pràctica 100%. I això és com tenir un telèfon mòbil que té totes les aplicacions, però si no les utilitzes, doncs no funcionen, les hem d'utilitzar. Però que homes i dones som mòbils iguals d'alta gamma i simplement uns estan més actualitzats i en totes les aplicacions en ple funcionament que els altres. No sé què penseu d'aquest símil tan modern, però bé, és com jo ho veig. Doncs aprofito, ja que acabem, us ensenyo aquesta foto que tinc aquí i que m'inspira, no sé si es veu, és la meva àvia estimada, una dona sàvia i poderosa, Catalina Pou Barceló. Una dona d'una generació que no anaven a escola, anaven a costura, a aprendre a cosir, i que quan es casaven doncs ja deixaven de poder treballar en res ni fer res, vull dir, ja només era tenir fills. I jo sempre que tinc alguna dificultat en això que deien de sostres de vidre, d'igualtat entre homes i dones, de tot, penso en ella i em sento més obligada que mai a lluitar, i ho faig en gran part per ella, perquè totes aquestes dones que hi va haver abans estarien molt orgulloses de cada petita pesseta i cada granet de sorra. A veure, que sapigueu que m'arriben les coses pel xat. Molt bé, que em doneu les gràcies. És una manera encantadora de tancar potser això. Estan aquí al poble, jo he vist que a Gaida estan tocant ara les campanes i és l'hora de fer el sopar, i avui a veure què prepararé i després me'n vaig a escriure. Avui vespre estaré tota la nit escrivint i pensaré molt en vosaltres i tot això que hem comentat. Gràcies.